De què han dit tot el dia? I benvinguts, moltes gràcies per assistir a la presentació, com hem dit moltes vegades, d'un dels projectes més importants de tots que afrontarà aquest Ajuntament al llarg d'aquesta legislatura, que és la construcció de la pista d'atletisme de Son Moix. Com saben, l'esport és un eix important, a part de la cultura i a part de la sostenibilitat, on l'Ajuntament està absolutament enfrescat. Aquest equipament, com dic, introdueix un punt d'inflexió en l'evolució cap a la qualitat i excel·lència de les instal·lacions esportives a la nostra ciutat i està destinat a elevar considerablement les possibilitats de Palma com a seu de grans competicions. Però permetin que en primer lloc presentis també les persones que m'acompanyen per part de l'Ajuntament, que són senyor Bonet, primer tinent de Batlle i regidor d'Esports, David Salom, director general d'Esports, Miquel Àngel Benàsser, gerent de CIME, i també en Carlos Pérez Barral, tècnic enginyer de CIME. També vull donar la benvinguda al representant del món de l'atletisme, Balear, que han acceptat la invitació per assistir a aquesta presentació aglutinats entorns la Federació i la Plataforma de Clubs d'Atletisme de Palma. També vull agrair molt especialment la presència dels arquitectes Manel González i Aleix González, que s'han desplaçat expressament des de Barcelona aquí a Palma per prendre part en aquesta presentació i que posteriorment els podran donar més dades i els aspectes tècnics de l'actuació que avui presentant. Dins d'aquest equip d'arquitectes també se troba Josep Massacs, que no està avui present però que s'involucra també igualment en la posada en marxa d'aquesta instal·lació. Com segurament vostès recordaran també, el procediment d'aquesta licitació se va iniciar a principis del mes de maig de l'any passat, coincidint amb el tram final de la passada legislatura. Per tant, també voldria destacar la feina efectuada per qui era en aquells moments regidor de l'àrea d'esports, en Francisco Ducros, que avui també està aquí present amb aquesta presentació, i també a l'equip de professionals i de tècnics de CIME. En la construcció d'aquesta instal·lació esportiva, Palma disposarà d'una de les millors i més modernes i innovadores infraestructures per a la pràctica de l'atletisme i de les seves modalitats associades existents a Espanya i més enllà del nostre país. Se tracta d'una instal·lació i d'una actuació sumament ambiciosa que coincideix plenament amb el que és una de les grans línies, com deia, estratègiques d'aquest equip de govern. Fer polítiques en majúscula i en perspectiva de futur per tal que tots, junts, puguem anar donant forma en el model de ciutat que volem per als propers anys i dècades. No entraré en els temes tècnics i de definició del projecte, perquè ja ho faran ara posteriorment els arquitectes, però també voldria dir que el projecte té molt present la importància dels aspectes medioambientals, de tal forma que l'edifici tendirà a camuflar-se en la vegetació i s'utilitzaran materials que minimitzaran en l'entorn. Paral·lelament, les instal·lacions construïdes faran ús d'elements de baixa empremta ecològica, maximitzant l'eficiència energètica i la reducció d'emissions de CO2 i prioritzant el consum d'energies netes i renovables. Igualment, se tindran en compte tots els aspectes que tenen a veure amb l'accés del recinte de les persones amb menor mobilitat, assegurant-se plena mobilitat per a tot tipus d'usuaris. Ara, cedeix la paraula als arquitectes que han redactat el projecte i que s'encarregaran d'oferir aquesta explicació tècnica i detallada de l'actuació. Com els he dit abans, estem davant una de les grans inversions d'aquesta legislatura orientada a promoure l'activitat esportiva a la ciutat, oferint més alternatives en els residents i també en els nostres visitants i, per una altra banda, incrementant les possibilitats de Palma com a seu, com deia antes, de competicions esportives d'alt nivell nacional i internacional. Moltes gràcies i després de l'explicació, si tenen vostès també qualque pregunta, estarem a la seva disposició. Gràcies. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies. Agraït, Batlle, regidora, regidors, equip de l'IME. Intentaré explicar el projecte molt ràpidament, sense cap tipus de petulància arquitectònica, que sempre ens critiquen per això. Si et sembla, bé, l'encàrrec
perdoneu. L'encàrrec surt d'aquí. Posem aquesta primera diapositiva perquè veieu una mica la magnitud de la tragèdia. No? Fer una pista d'atletisme representa 6 hectàrees, que són 6 camps de futbol. Eh? El que seria 6 terrenys de joc de Son Moix, per exemple. No? Amb la dificultat que això suposa, no? Perquè has de bellugar moltes terres, molt territori, etc. No? Bé, el nostre encàrrec rau justament aquí, si vols passar, sisplau. Amb fer la pista d'atletisme, però la pista d'atletisme no és només això, sinó que enteníem que el programa demanava més coses, i aquestes coses vol dir que té que haver-hi un edifici, té que haver-hi una pista coberta a la planta inferior, té que haver-hi un circuit de cross per nins, és a dir, que tenia que ser un equipament, no? Si vols passar, si us plau. Ens havíem pensat que més aviat un projecte com si fos un parc, no? Un parc que ara amb les Aldines que hi ha és preciós, no? Per altra banda, no? Es tanca una mica devastat, però jo crec que està força bé, no? És la primera idea que tenim del projecte, perquè entenem que en contraposició del que suposa un edifici molt megalític, molt bèstia, no? Com és un estadi, no? De futbol, no? Que està molt bé. Però que nosaltres, no? Els que som atletes, pensàvem que aquesta idea de parc en la que gent pogués anar a córrer, en els nins poguessin fer un cross un diumenge, en els atletes, no? De concentracions, aquí que teniu aquest clima tan benigne, bueno, ho teníem, aquest clima tan benigne, doncs poguessin utilitzar-la d'una manera molt més fresca, no? De manera molt més natural, no? Aquesta és la primera idea del projecte. La segona, molt important des del punt de vista tècnic, molt conceptual, és que clar, nosaltres ens belluguem amb 100 metres d'ample, amb moltes dimensions, i clar, hem de bellugar moltes terres. No? I per no ferir a la natura i tenir el mínim impacte possible, el que intentàvem és escurar l'edifici i posar-lo el més proper a l'aparcament. No? Això ens facilita amb un esquema molt fàcil, que des de la cota de l'aparcament de Son Moix a baix, no? A l'autopista hi ha 15 metres. No? Podeu imaginar que tot això representa molts camions de terres, d'alguna manera és també un objectiu nosaltres a l'hora de projectar, és a dir, bé, intentem equilibrar les terres, no? Perquè l'impacte, no? Ecològic sigui el mínim. No? En quant a proposta ja concreta, després l'Aleix us explicarà el funcionament de l'edifici molt millor que jo, però teníem aquestes parts que us he dit abans, no? Tenim una pista d'atletisme totalment equipada per competicions nacionals i internacionals, tenim l'edifici el 2, que és aquesta pastilla de la qual ja us explicarem, però que hi haurà un hotel d'entitats, hi haurà tots els serveis possibles per poder, no? Gaudir tant de l'esport d'atletisme com altres coses. No? Tenim la planta inferior amb aquesta pista que vam pensar que era important de cara a l'hivern i amb el canvi climàtic de poder fer competicions i entrenaments d'alt nivell. Heu d'entendre que si hi ha una competició, un campionat d'Espanya, per exemple, necessites un lloc per poder escalfar, per poder... Ja el teníem, no? En planta baixa jo crec que és una solució que es pot anar molt bé. No? Per altra banda, també és important, quan dim d'això de maclar, que sigui la polivalència aquesta, és que el circuit de cross, pot haver-hi un dissabte o un diumenge un cross de nins perfectament, per tant tenim el circuit de 1.200 metres, no? Que està al voltant, no? Del parc aquest que ja teniu. I, bueno, i finalment hi ha un tema de graderies, unes graderies cobertes, que són a l'aire lliure i cobertes, que ara estem acabant d'ajustar, però estem al voltant d'uns 3.000 persones, no? Que serien 1.700 cobertes i 1.300 que es poden anar depositant, eh? A el que seria el parc. No? Amb la benentesa de que podria haver, ni poseu, aquí hi posa nou, podria haver-hi un campionat d'Espanya, per exemple, podria veure perfectament una competició internacional, podria haver-hi unes grades telescòpiques per augmentar l'aforament. Bé, en quant a la proposta, aquí teniu una imatge general de lo que us deia, no? Tindríem el que és la pista, l'entorn natural, potser aquí és una mica exagerat, no? Amb la vista a tramuntana, amb la pèrgola amb que ombrega, diguéssim, els espectadors i espectadores, i després tenim la part de baix, que aquí no es veu també, a la maqueta potser ho veureu amb més tranquil·litat, on està la pista coberta i l'accés, no? L'aforament, no? Bé, us passo l'Aleix, que ara us donarà les traces principals. Bueno, en quant a sí, com ho he dit al Valle, per no repetir-me, no? En quant a la materialitat, de què es farà l'edifici, com ho ha dit ell molt bé, els materials del que passa al segle XXI, no? L'empenta ecològica, emissions de CO2, buscar gent que treballi aquí, a la vostra terra, amb tècniques sistematitzades, a dir, que siguin lo més pròpies del segle XXI, tampoc no entrarem en detalls. I en quant a sostenibilitat, també és obvi que un edifici avui en dia, amb el que costa, no? El mantenir-lo, doncs hem d'utilitzar bàsicament de moltes coses. No? A part de buscar l'eficiència energètica, el que intentarem, hi ha com a tres punts fonamentals. No? Un seria que l'energia primària serà a base de geotèrmia,
La segona cosa és aprofitament d'aigües, que avui en dia, malgrat que el tema està complicat, hem d'intentar resoldre-ho. I finalment, plaques fotovoltaiques a la coberta que ens produirà energia. És a dir, que hem d'intentar buscar que l'edifici sigui eficient, pràcticament de cost zero, no? Malgrat que l'extensió en molts casos és una mica complexa, no? Perquè hi ha moltes coses que s'entrellacen entre elles. No? Bé, ara l'Aleix us explicarà el funcionament específic de l'edifici. Bon dia. Bé, el que farem serà un estadi polivalent i en primer lloc serà una pista d'entrenament per a totes les categories i totes les edats. En segon lloc serà una pista on es podrà fer competicions outdoor del calendari nacional, inclús internacional, apte fins a 3.000 persones, com comentava el meu soci. En tercer lloc, també es permetrà poder fer competicions al calendari indoor que es fan durant l'època invernal, del gener fins al març, en aquesta recta coberta que hi haurà sota la graderia, on es podrà fer pràcticament la majoria de les proves del calendari indoor de velocitat i salts. I en quart lloc, es podrà fer aquest circuit de cross escolar o, si no, un circuit de running de 1.200 metres per tot el que donarà la volta a tota la parcel·la. I per acabar, hi haurà una sala de 250 metres polivalent on es podran fer diferents activitats. Bé, com funciona l'estadi? L'estadi té un accés principal pel punt central, directament des de l'aparcament de Son Moix, i després té un accés rodat també per a serveis mèdics, no? Doncs, des del punt més proper a la central elèctrica, que tindrà un accés directe fins a la zona de la pista. Aquesta seria la imatge des de l'actual aparcament de Son Moix. Serà un accés peatonal i tu entraràs des de la part superior de la pista. Per tal, un cop entres aquí, tindràs tota l'extensió i inclús veuràs fins al mar. No? Totes aquestes capsetes que hi ha aquí al voltant seran les capsetes que donen accés als espectadors, perquè creiem que és molt important separar els fluxes. Per un costat hi ha el flux dels espectadors que venen a veure la competició, o els pares dels nins que venen a veure els seus fills, i si no, ha d'haver-hi un flux secundari pels esportistes que vagin als vestuaris, als entrenaments, etc. No? Com deia, hi ha totes aquestes capsetes que aquí es veuen millor, que són aquestes, doncs, la zona del bar, que també estarà lligada en aquests despatxos d'entitats que hi haurà per federacions, etc., col·locades en aquesta plataforma superior del que seria la graderia, els banys i les sales express d'una instal·lació com aquesta, com seria la de fotofinish, de les arribades, jutges, àrbitres, etc. Aquesta seria una rampa perimetral exterior, sobretot bueno, que portaria directament a la zona de la pista, o si has d'anar com a espectador a la zona de la contrarrecta, que bueno, doncs, evidentment complirà totes les normatives d'accessibilitat. Aquí entraríem a la planta soterrada, on hi ha aquesta pista indoor de 60 metres, on es podran realitzar competicions de salts en el sorral, en el salt d'alçada i les proves de 60 metres, que són les del calendari invernal, i a la vegada hi haurà aquí aquesta zona de sala polivalent d'uns 250 metres, amb els seus vestuaris col·lectius, els individuals per àrbitres, jutges, persones de mobilitat reduïda, sales antidòping, totes les característiques que requereix una instal·lació d'aquestes característiques. Aquí podem veure, com comentava, la pista indoor, amb una alçada de 4 metres d'alçada, 6 carrils, per tant es podran fer això, competicions en aquest període que comentàvem, i a la vegada també serà una zona d'escalfament, doncs, per un futur campionat d'Espanya, com comentava el Manel, etc. I d'aquí ja directament poden sortir cap a la zona de la pista outdoor. Bé, aquí hi ha un recull, evidentment, de totes les proves del calendari atlètic, que són moltes, des de salts, llançaments, les proves de velocitat, tanques, el fons, i aquí estan identificades, diguéssim, cadascuna d'aquestes proves, i evidentment serà una pista perfectament equipada per, diguéssim, amb totes les tanques, la zona de llançaments, de salts, etc., perquè es pugui realitzar qualsevol competició, ja sigui nacional o internacional. I per acabar una mica el tema del circuit de cross, com comentàvem abans, amb aquests 1.200 metres, ja sigui per fer running per la gent pel voltant, i a la vegada un dels temes que creiem que és més important d'aquest projecte, que és que és una pista que està envoltada d'un parc, no? I pretenem que amb aquest circuit de 1.200 metres al final tu serà un recorregut que aniràs passejant-te per tot l'àmbit. No? I bueno,
Tens aquí l'explicació. Moltes gràcies.